Bon dia, bon dia. Bueno, ara estem a l'estació de Shinkansen de Kyoto, que agafarem un tren bala cap a Hiroshima. Surt a les 10:02, hem vengut un poc antes, perquè, bueno, no s'hem aixecat pres, ja han fet el check-out i de més, per qual hem vengut en temps a l'estació i res, supos que ja aniré gravant des del tren. Bones, estem aquí ja a Hiroshima, hem vengut en el port de la Pau a visitar-lo i tal, ja que estem per aquí. I res, aquí darrere tenc l'edifici de la bomba atòmica i bueno, ara gravaré 4 tomates i de més i passejarem un poc per el parc. Després ja anirem una altra vegada cap a l'estació de Hiroshima i agafarem el tren cap a Miyajima-Guchi, que és el port per agafar el vaixell cap a Miyajima. És que res, a poc aniré gravant, però ara gravaré aquest parc, que és bastant xulo i, bueno, històric almenys. Bueno, ara estem aquí en el port d'Esperry, cap a Miyajima, que és el que tenim davant, i s'ha posat a ploure. Però bueno, avui donen pluja, aunque per ara és molt fineta, amb un paraigües podrem visitar la illa igual, i ja estos, demà sí que ja no plou, però vamos, avui... No lo veig, ara ho mirarem. Bueno, la qüestió, ara arribarem, anirem cap a l'hotel i de més, deixarem les coses i després ja anirem a dinar, a visitar i de més. Així és que res, aniré gravant. Que la terracita... Oh, quines vistes! Bueno, ja estem aquí a la illa, hem anat ja a deixar les coses a l'hotel. La veritat que l'hotel una puta passada. L'habitació una passada, és que te traten superbé. No s'han duit amb el bus fins aquí, fins al centre, a nosaltres tot sol, un autobús per nosaltres, o sigui, no sé, superguai. I ara estem aquí davant de Story, no sé si ho veu, ai, veu, si aixeca per aigua ho veu. Pues així, estem veient Story i ara anirem a fer una volta fins al temple d'Ifukushima, no sé com se diu, que està damunt l'aigua i tal, aunque no li arriba del tot l'aigua, però bueno. Intentarem també veure Story també sense aigua. Però bueno, tenim que mirar les marees, quan baixen i de més, però per lo de més anàvem veient. Ale.
tenim a sopar, que no soparem res. Que sí que vamos a sopar. No, han comprat bocadillos Que no. Que de Lawson. Hay cosas ricas. Tu creus? Sí. No ho sé jo. Una Coca-Colita aquí, bien. Pues, ¿Te ha gustado la cena? mira, esto no me gusta. Esto tampoco. Bueno, esto solo el pollo. Esto sí, puede servir. Esto no me gusta, esto no me gusta, esto no me gusta, esto no me gusta. Pues nada. Esperando que traigan una tortilla de patatas o algo. Una panada. Una panada. No van a traer. Mira, mira, mira. Campari. Mai grabo, si ara grabo això. Fotos con... Perdona, pues es una toma buenísima. ¿Lo vas a guardar esto, no? No, Sí. això no ho podré en el blog. Esto lo tienes que subir en el blog. Y tápate un poco, que vas muy indecoroso. Arigato. ¿Qué te pasa, Pau? Explícalo a la cámara. Tant costa posar una bolla de fresa o algo así. De gelat. És que me la marxa, tio. És que... És que és agre. Com passa un gelat agre, tio? Un gelat agre. Com me sap greu. Enseñaros el helado. Me sap greu, se pot Espera, espera, no? que tengo el zoom. Así. Muy bien. Pues esperava jo en el postre, pues mira. Pobre dona, dirà que això no li agrada res. Campari. M'aniré a la màquina a agafar un caripó.